dansa a disposició de tothom que tingui ganes de comprometre's i participar en la creació d'un nou espectacle. Aquesta és la idea de Poble en Dansa, i així ens ho explica el coreògraf Álvaro de la Peña. És una proposta que es diu Pobles en Dansa, que és la, seria la tercera vegada que, ho fem. Ho vam fer l'any passat al Penedès, ara ho hem fet a Osona, i ara començaríem aquí al Vallès, i és una proposta de dansa per tothom. Jo en castellà ho diria dansa per a qualsevol, també la dansa no fa por, i és una proposta de construir un espectacle de dansa amb tot tipus de gent, sense condició, de poblacions que agermanem durant aquest període de treball. Durant uns mesos, en aquest grup de gent... Una altra de les intencions d'aquest espectacle és aportar una experiència més o nova a les persones i estendre i ampliar l'exercici pràctic de la dansa. A Cardedeu, aquesta proposta la portaria a terme conjuntament amb Canovelles i la Garriga. El nou espectacle es començarà a treballar a mitjans de setembre i s'estrenarà abans del Nadal en aquells municipis que han participat.